no venia un dia. Ja són pocs pilons. Toni. Avui molt d'anys, eh? Avui no, a mi se no te toca el vestit, si no em portava, se són anys. Com que no? Avui no, a mi se. Era un altre porta. És obligatori, eh? És obligatori. Anna. Bon dia. Carulla, per això. No, No voleu escoltar o no? Escoltau-vos. Això és la cova de Sant Martí. Diuen les males llengües. Diuen les males llengües que aquí baix se reunien els cristians a l'època romana. Santana. Diuen que són espiritius, no? Que varen matar la majoria. Com ara ho celebrem, això l'ho fotut. Això l'ho fotut. El que passa que vaig demanar al gerent que me'ls vengués a obrir. I me va dir, sí, no faltaria. Al cap d'un parell de dies, li telefon, diu, te'n recordes de que venim? Diu, sí, però no pot ser, no pot ser. Que posta, una meravella, en esport. Tira di cosette nel diventato. Exacte. Non ho poi sta contento. Vabbè, venga, que ja arriba. No vos curau. No vos curau. Aquest Joan.
Vinga. Molt bé, molt bé, molt bé. Alerta, no, alça. Messiana. Alça la cama. Messiana. Així com ho fan Joan a la millor manera. Claro, com tu. Claro. Joan, engata. Els inglesos que varen venir a dessecar l'Albufera varen construir aquí una urbanització, el que se diu una colònia rural. I els dispensaven d'anar a la guerra, els que venien aquí. Per això varen venir bastants. I varen fer 75 cases, només queda aquesta, perquè això era la possessió. I ara els arqueòlegs estan cercant el fonament de les altres cases. Però la meva impressió és que no tenien fonament. Per això no n'hi ha cap. Va dissecar Com després. en Riera Marça. Riera Marça. Que és allà on varen fer tot... Austràlia. Ha arribat bé. Aquesta placa la volia enviar a Maurici, que va venir aquí, me sembla que era ell per tirar-se en parapenter i se va tirar aquest lot primer i se va matar. Oh. I va acabar la seva.